La veritat és que a mi em sembla una oportunitat molt, molt important professionalment poder conèixer tan de prop els temes relatius a la professió, que són molts. Jo sabia una mica que estar aquí en fi, comportava molta feina, però òbviament d'aquesta feina un és conscient quan la desempenya, no? El camino se hace andando, pues es això. El president actual, el doctor Miquel Vilardell, vicepresident de la Junta anterior, i per tant coneixia una mica pues, la meva aportació o la meva capacitat de consensuar amb uns amb els altres, perquè òbviament és una professió molt heterogènia, doncs vaig tenir l'honor de poder contestar de que sí acceptava fer-me càrrec de la secretaria. Que sóc un pont entre els metges, entre la professió en general, 30.000 col·legiats, i la Junta de Govern. I tanmateix, en el sentit invers, aquí hi ha un potencial, un equip de professionals en diferents àmbits. Crec que és un col·legi que ha fet doctrina, que ha portat coneixements i pràctica, no?, de molts aspectes professionals, no? I això, doncs clar, també he d'estar a la guai de tot això, no? Per això, de fet, jo el que sóc és la secretària de la Junta de Govern. Una de les patologies que ens semblava que està oculta o que pot ser emergent és el tema de la violència de gènere. I per tant, creiem que en un dia tan emblemàtic com és el 25 de novembre, Dia Mundial de la Lluita contra la Violència de Gènere, pues, podíem fer una jornada. És una jornada que precisament tracta això, la bona praxi en aquesta patologia oculta i emergent. I per això es diu detecció i diagnòstic de la violència de gènere. Això vam tenir el plaer i l'oportunitat i el goig pues, de contactar amb la CANFIC, que ells ja havien fet una jornada, em sembla que amb tres edicions prèvies. Volem que sigui molt dirigida a la bona praxi, és a dir, a l'atenció mèdica d'aquest col·lectiu. Aquest tema, a mi, des del punt de vista personal, doncs, m'ha atraigut. No? I, òbviament, el primer que vaig fer va ser contactar amb la Comissió de Violència del meu hospital, la Comissió de Violència Intrafamiliar i de Gènere, que es va crear a l'any 2000. Jo tinc un compromís amb el professionalisme de les dones, claríssim, des del meu àmbit, que és la medicina. El que sí que està claríssim és que hi ha una contribució i una entrada massiva de les dones a la professió mèdica, la qual no vol dir que el canvi en els càrrecs de responsabilitat segueixi el mateix tren. Una de les primeres coses que es va fer en aquest col·legi, pues jo diria que devia ser l'any 2003 o 2004, jo encara no estava a la Junta de Govern, perquè jo vaig entrar al febrer del 2006, però jo em sembla que seria dos anys abans, doncs el doctor Bruguera ens va convocar a un grup de metgesses perquè ell intuïa que aquest canvi demogràfic podia ser important. És una mostra de la intuïció de la Junta de Govern anterior. I això, a veure, si un revisa la bibliografia dels països saxons, que són els pioners en moltes coses d'això, se n'adona. Vull dir, jo si els treballs que he fet i les reflexions que he fet, jo he begut de la bibliografia saxona. Hi ha tot un ventall d'autores que han treballat en aquest tema. I a més han estat metgesses, algunes en responsabilitats professionals, col·legials, al Regne Unit.